Caral Oriols, una jove alumna del Col·legi La Xarxa de Berga, va rebre el passat divendres al Palau de la Generalitat el Premi Coca-Cola de Relat Breu en la seva 35a edició. L'acte va ser presidit pel president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, i va comptar, entre d'altres, amb la presència de la presidenta de Covega, Sol Duarella. L'acte va fer-se a la sala Auditori, després que els premiats, les seves famílies i els representants de l'escola fessin una visita als espais més coneguts del Palau, la capella de Sant Jordi, el pati dels Tarongers, la sala Tàpies, entre d'altres. La Caral va ser una de les 10 guanyadores de l'aventura del Romànic, un viatge que permetrà conèixer a tots aquests alumnes alguns dels espais més preuats del romànic català, com Sant Climent, Santa Maria de Taüll o el monestir de Poblet. Aquestes visites aniran combinades amb activitats totalment d'aventura, rafting, hípica, circuit multiaventura o patinatge sobre gel. Mas va voler donar les gràcies a tots els participants i als mestres de Catalunya per l'ajuda que estan donant al país en aquests moments complicats. També va parlar del Pla Nacional de Lectura i va posar un exemple de la importància que s'ha de donar a la lectura i l'escriptura. Recordo que fa bastants anys enrere, una persona que estava ficat en el món també de la política, etcètera, etcètera, em va dir, diu, mira, jo quan haig d'entrevistar algú i haig de plantejar-me si l'agafo o no per treballar, el primer que faig és demanar-li que escrigui unes quantes frases, una mica de redacció, en un paper en blanc. Us parlo de fa bastants anys enrere, potser fa 15 o 20 anys enrere. No? I en funció de com veig aquella redacció, des del punt de vista de les idees, des del punt de vista de la manera de redactar-ho i des del punt de vista de l'ortografia, si hi ha faltes o no hi ha faltes, en funció d'allò, l'entrevisto o ja no l'entrevisto. Per tant, què volia dir aquesta persona? Que li donava una gran importància des del punt de vista de la formació d'una persona a com s'expressava i com escrivia. Dic això perquè a vegades no se li dona importància en aquestes coses, però quan molts dels joves es plantegen doncs, de buscar feina en un moment difícil, etc, etc, doncs el fet de tenir concretament una formació en el camp de la lectura i en el camp de l'expressió oral i en el camp de l'expressió escrita, doncs ben endreçada, de primer nivell, etc, etc, doncs això té la seva importància. Aquest concurs literari de la marca de begudes refrescants va ser creat l'any 1977 i té un clar objectiu, promoure l'expressió escrita i la lectura entre els estudiants de segon d'ESO. En 35 anys han participat al concurs gairebé 2.000 alumnes.